El Banc Central Europeu ha tornat a pujar els tipus d'interès en 0,25 punts i els situen al 4,5%, el desè increment consecutiu des de l'esclat de la guerra i en el nivell més alt des del maig de 2001. Malgrat les especulacions sobre una possible pausa, l'entitat ha optat per incrementar el preu del diner per l'elevada inflació. Malgrat tot, la institució també assenyala que els tipus han tocat sostre i que aquests nivells contribuiran a reduir substancialment la inflació. Segons les últimes dades publicades per Eurostat, la taxa a l'eurozona es va mantenir en el 5,3% al mes d'agost, lluny del màxim històric del 10,6% registrat l'octubre del 2022, però encara per sobre de l'objectiu del 2%. El Banc Central també ha presentat les previsions econòmiques per l'eurozona, les quals ha revisat a la baixa. Segons els analistes, el PIB a la zona euro creixerà un 0,7% aquest 2023. En la mateixa línia evolucionen les previsions pel 2024, que preveuen una millora de l'economia de l'1%. Pel que fa al 2025, el Banc Central Europeu també apunta a una rebaixa, tot i que menys accentuada, de l'1,5%.